Un dia estava caminant tranquil·lament per la Garrotxa quan de sobte vaig notar una fiblada gegant a un dels dits de la mà. I creieu-me que la cosa no va acabar gaire bé, diguem que va acabar a urgències. En aquest vídeo us explicaré una mica la història de com va anar tot i què vaig haver de fer després. Vaig anar a passar amb la meva parella el cap de setmana a la Garrotxa i vam anar a fer una excursió per la Fageda d'en Jordà. Vam veure els volcans, el Cruscat, entre altres. Vam estar passejant tot el matí per allà. Però ja quan s'estava acabant el dia, quan estàvem arribant al cotxe, va passar quelcom molt inesperat. La veritat, ens estàvem fent una mica de broma, saltant, corrent, passejant, però estàvem pel mig del camí. I de sobte vaig notar una fiblada a un dels dits de la mà dreta. Però una fiblada, un dolor que no havia experimentat mai. Quan vaig mirar-me el dit, vaig veure un insecte enorme. Semblava una vespa, però era molt més gran de les que havia vist jo fins aleshores. I ocupava pràcticament el tamany del meu dit. El pitjor de tot és que no em va picar i se'n va anar. Es va quedar enganxada al meu dit. Jo crec que també mossegant. I vaig haver de sacsejar la mà repetidament perquè la vespa sortís i em deixés anar. Amb el resultat que fins i tot em va fer una ferida a la mà. A més, en aquell dit portava un anell i la meva parella per sort em va dir treu-te'l, que si se t'infla el dit no te'l podràs treure. I sort que me'l vaig treure perquè se'm va inflar una barbaritat. Més endavant us ensenyaré unes fotos de com em va quedar el dit, així que quedeu-vos en el vídeo perquè així les podeu veure. En aquell moment em vaig agobiar molt i sort que tenia la companyia de la meva parella, perquè si no, no sé què hagués passat. Allà no sabíem què fer perquè el dit se'm va començar a inflar i jo estava molt agobiat perquè més sóc una mica hipocondríac i pensava, ja veuràs, que em donarà un atac de cor i em moriré aquí mateix. Però no de broma, jo m'ho creia en sèrio, que s'estava acabant la meva vida. Soc una mica dramàtic, ho sé, però bueno, seguim. Amb aquestes ens trobem dues persones que estaven d'excursió i ens van dir aquí baix hi ha un restaurant i aneu allà que us hi posin alguna cosa, ni que sigui. I res, vam anar allà i ens van donar vinagre, em vaig posar vinagre a la ferida, no sé ni per què, bueno, a la ferida i a la picada. Com era d'esperar, no va fer cap efecte i el dit va seguir inflant-se. I vam anar fins al centre sanitari més proper, que era a Olot. I jo no podia moure la mà. I havíem d'anar conduint fins a l'hospital i la meva parella doncs, feia escassos mesos que s'havia tret el carnet i encara no tenia molta seguretat per conduir. Però tot i així, amb els seus 2 ovaris, va decidir portar-me fins a urgències i jo, doncs, a mig camí, estava muntant un drama, que em fa molt mal, que em moriré, que no sé què, bueno, coses d'aquestes. I ella, doncs, a sobre d'anar conduint, estant agobiada perquè no se sentia segura, havia d'aguantar aquest personatge queixant-se del mal. Bé, vam arribar allà, vam baixar del cotxe, jo pràcticament no podia moure la mà del mal i de lo inflada que estava, i res, doncs vam arribar a urgències i ens van fer esperar. Quan vam arribar a l'hospital, tenia el dit com una botifarra. Aquesta és la imatge de com estava el meu dit en aquell moment. I el pitjor és que va seguir inflant-se una mica més. I jo estava allà a urgències pensant, és que ja veuràs, no em criden, em moriré aquí i tot perquè no m'estan cridant i no m'estan fent res. Dramàtic, ho sé, però en el moment jo de veritat que sentia que em moria. Quan per fi em van cridar, em van dir si sabia que m'havia picat i jo els hi vaig explicar que era com una mena de vespa, però molt més gran i d'un color com bastant més fosc. I em van dir que segurament era una vespa asiàtica. Vosaltres us preguntareu, què coi fot una vespa asiàtica a Olot? Bueno, a la Garrotxa. Doncs ara us ho explico. La vespa asiàtica va arribar a Europa l'any 2004 en un carregament de fusta procedent de la Xina, que va desembarcar al port de Bordeus. A partir d'aquí es va anar escampant per França i amb el temps va arribar a Catalunya, sobretot per la costa i les zones humides. Ara ja és habitual veure'n en moltes comarques. El problema és que és una espècie invasora i molt agressiva amb les abelles autòctones. Les nostres abelles no tenen estratègies per defensar-se perquè mai abans havien conviscut amb aquesta espècie. La vespa asiàtica caça les abelles, debilita les colònies, entra dins del rusc, en roba la mel, mata la reina i les abelles nodrisses. És com si arrasés tot i després anés a buscar el següent rusc. Són un problema seriós per la biodiversitat i especialment per als apicultors i per les abelles, sobretot, que són les principals afectades. Per això és important conèixer-les i saber com actuar si en veiem una o detectem un niu. I res, aleshores el metge em va dir que m'havien de punxar un antihistamínic perquè em baixés la inflamació per la reacció que m'havia donat la picada, tot i que jo no era al·lèrgic. Imagineu-vos la potència d'aquesta vespa. Després de que em punxessin,
doncs em van dir que em podia prendre un antihistamínic, no me'n recordo si un cop cada 8 hores, una cosa així, i que si veia que la inflamació empitjorava o que no se'n marxava del tot o que, bueno, això, que sentia dificultat per respirar, alguna cosa així, doncs que tornés a l'hospital i que em farien doncs, algun altre tractament. Però jo ja adolorit i sense l'ansietat de pensar que em moria, perquè el metge m'havia dit que no em moria, doncs vaig anar-me'n cap al lloc on estàvem dormint tranquil·lament. Durant el dia vaig notar que la inflamació s'anava esparcint per la resta de la mà. El dit no estava tan inflat, però la mà sí que se m'anava inflant. Jo en aquell moment no sabia que era una reacció completament normal, així que al llarg del dia em vaig tornar a preocupar, al llarg de la tarda. Vosaltres veieu aquesta semejante mano inflada i sou un hipocondríac com jo i penseu, tornem a l'hospital. I què vam fer? Tornar a l'hospital. Aquesta és la foto de com tenia jo la mà un cop havien passat unes quantes hores i havia anat a l'hospital i era ja pràcticament per la nit. L'ansietat va tornar, ja veuràs que se m'inflarà un muntó, llavors se'm passarà el verí cap a la resta del cos i em moriré. Fatal, fatal. Però bueno, vaig seguir doncs cap allà a l'hospital. Aquest cop ja no sé si vaig conduir jo, va conduir la meva parella, ja no me'n recordo, que ja fa uns mesos. Vam arribar a l'hospital, jo un altre cop fet un manoc de nervis i allà doncs em van fer tornar a esperar una estona i un cop vam entrar, el metge em va dir que era una reacció completament normal. Al final, doncs, per la mateixa gravetat, la inflamació que al principi està només en el dit, que és on hi ha hagut la picada, va esparcint-se per la resta de la mà. És que jo notava un dolor bastant agut i era realment com si hagués donat un cop molt fort amb la mà i la tingués inflamada, com inflada per donar un cop. Era un dolor molt estrany, molt estrany. I per això doncs, em vaig preocupar i vaig tornar a l'hospital. Però res, el metge em va dir que era completament normal, que no hi havia cap problema i que al final doncs, la inflamació se m'aniria com rebaixant i res, que tot anirà millor. I vaig seguir amb dolor, al final, setmanes, vull dir, no un dolor igual, però vaig seguir notant com la mateixa fiblada, bueno, no setmanes, potser m'he colat, però una setmana pràcticament vaig seguir notant fins a un cert punt de dolor. Així que imagineu fins a quin punt aquesta vespa doncs, causa mal. Però bé, al final, amb el pas dels dies, la cosa va anar millorant i la inflamació va marxar completament. I allò doncs, es va quedar només en una anècdota i un susto, però que ara recordo amb gràcia, però que en aquell moment doncs, ho vaig patir bastant, perquè, com us he dit, doncs, tinc una hipocondria que ara l'estic expressant com amb humor, però realment en el moment és algo bastant seriós. I res més. Fins aquí el vídeo d'avui. Si voleu, podeu deixar-me als comentaris quin és l'insecte o l'animal més fort que us ha picat, mossegat o el que vulgueu. I si em voleu explicar doncs, alguna anècdota com aquesta també, doncs estaré encantat de llegir-vos. I ara sí, ens veiem la setmana que ve amb un nou vídeo i espero que no us piqui mai una vespa asiàtica. Ciao!